Quim de Moca Serra Allà, i estem aquí amb Jasmine i Cris, també de Moca Serra Allà, i volem explicar una mica la trobada internacional que estem fent per preparar a nivell internacional, per fer una millor coordinació a nivell internacional de les lluites i, entre altres objectius, preparar aquí sobre tu. El Half Mitchell és, bueno, com ja ha introduït una mica Quim, és una trobada internacional de moviments socials de tot arreu d'Europa i així per preparar això, les futures mobilitzacions socials que es van pensant. Específicament ara, com també ha dit, estem pensant en com plantejar el 15 d'octubre, perquè es faran mobilitzacions en molts llocs diferents, s'està pensant com un... com una protesta més a nivell internacional i bueno, toquem temes com són l'autoformació, també fem tallers d'autoformació, de tecnopolítica, per començar a utilitzar millor les eines que ens ofereixen les xarxes socials. Bueno, doncs creiem que la trobada és important perquè és una manera de situar-se a nivell social i polític en la realitat que ens envolta d'una manera activa. I llavors també podem compartir pues, totes les eines que anem aprenent perquè amb la relació amb gent d'altres països doncs, creem la intel·ligència col·lectiva d'una manera més potent. Hem estat 4 dies i ha vingut gent doncs, de tot arreu, d'Islàndia, d'Itàlia, d'Eslovènia, de Bèlgica, Tunísia. De Tunísia, d'Anglaterra, de França, i de molts llocs d'Espanya. I on han dormit aquesta gent? Bueno, doncs la majoria els hem acollit a casa nostra i llavors també s'han habilitat alguns espais, sobretot a neus d'aquí del barri, perquè poguessin també passar la nit allà. A l'Ateneu Roig quanta gent ha dormit? Doncs en principi 5 persones, però a part de l'Ateneu Roig també participa l'Ateneu La Torna i la Torna Rosa de Foc, també s'ha explicat molt. How spirit is gonna fall on our heads and on the other hand think about a more in-depth about what Ghana was saying. I don't know, that's some decision we have to take together. La primera seria dividir-nos per grup, la segunda seria seguir una conversació plenària. Who is for the idea of keeping on a plenary? Please raise hands. Plenaria. Down. And for groups, in groups,